Aquestes són les restes de Joan Gual, Miquel Salom i Jaume Gual, tres veïnats de Maria de la Salut que van ser afusellats l'any 36. A la vista, ara mateix, no és suficient encara, no basta per poder dir quin és qui. Però el que sí que és suficient i és 100% és que tota la documentació que tenim de les autòpsies està reflectida en aquí. 78 anys després, els seus familiars sentiren la troballa amb una gran satisfacció. Estic molt, molt aliviada perquè tot això ha arribat a port. Mala sort que tenim és que mon pare, que és el seu fill, que no és. Però el més important és que el podran dur a descansar amb els seus, amb la seva dona, son pare i sa mare, i descansaran tots junts a Maria de la Salut. Una gran satisfacció, perquè això ha durat molt de temps. Avui s'exhumaran els cadàvers i les restes quedaran custodiades al cementiri de Sant Joan. Un pic s'hagi fet l'examen antropològic, s'agafarà una mostra d'ADN dels familiars i un queixal de les restes i s'enviaran a un laboratori de Sevilla per poder identificar a qui pertany cada cos. Un procés que i que previsiblement s'allargarà durant un any. La presidenta de Memòria Històrica de Mallorca, Maria Antònia Oliver, i la batllessa de Sant Joan, Catalina Gallà, asseguraren estar vivint un moment històric. Avui s'ha fet justícia, avui coneixem la veritat, gràcies als professionals que obren aquesta fossa, avui coneixem la veritat, i d'alguna manera avui estem fent reparant a les víctimes. Vull encoratjar i animar els meus companys, batles i batleses, a donar la passa perquè la llei de 2007 sobre memòria històrica se pugui desenvolupar en total normalitat. Memòria de Mallorca va registrar ahir mateix en el jutjat de guàrdia de Manacor el document informant de la troballa dels cossos per seguir el protocol marcat.